Hola, què tal? Soc de Tarragona i evidentment ja tinc moltíssimes ganes de festa major de Santa Tecla. I li podeu preguntar a qualsevol tarragoní o qualsevol tarragonina que no hi ha Santa Tecla sense dames i vells. És així. Per això hem vingut aquí a l'Entre Bambalines d'aquest ball parlat consolidadíssim a la ciutat per parlar amb el mestre del ball, l'Oriol Grau. Què tal? Hola, què tal? Com esteu? Com estan en tot? Queden ja poquets dies perquè tot això torni a funcionament. Sabem que any rere any hi sou i la gent us ve a veure, però com estan en tot i us sentiu preparats? Mira, enguany estem molt estimulats tots perquè estem als últims assajos ja, estem a punt de sortir al carrer i hem tingut noves incorporacions, gent jove, i això estem molt agraïts i de sobte ens ve sàvia nova i això ens dona a tots els jaios una mica de vida, no? Per tant, estem tots super eufòrics i adrenalínics i sortirem al carrer menjant-ho tot. Clar, estem acostumats a veure un ball de dames i vells on més o menys l'edat d'entre tots els participants és la mateixa. Exacte. I enguany això canviarà. Sí, no sé sí. Si es pretén jugar amb aquesta diferència d'edat entre les parelles, també. Doncs no, justament, de les dues persones joves que han entrat, un fa de vella i l'altre fa de dama. Per tant, seguim mantenint aquest. Jo vaig començar sent vell als 16 anys, per tant, encara ja. No eres vell. No, no. Quan un és actor, no, pot ser vell, pot ser dama, pot ser el que vulguis. I justament no juguem en que són joves. Antigament, als anys 30, és molt curiós, perquè hi ha fotos, a més, que ho demostren, que les dames eren tots joves i guapos. Vull dir que el que hauria de fer el càsting en sabia molt, però sí, i aleshores els jaios feien de jaios, no? I nosaltres sempre hem barrejat aquests conceptes. Per qui no ho sàpiga, si és que algú encara no ho sap, recordem una miqueta que és aquest ball de dames i vells on també hi intervé l'alcalde, també hi intervé un bisbe, que ets tu, de fet. Sí, sí, l'arcabisbe, i al final un guàrdia civil, naturalment. Doncs això és, és una peça teatral, un entremès teatral, perquè se'n diu ball, però en realitat no ballem, és un teatre al carrer, i escrit en versots, i són les baralles entre quatre dames i quatre vells, quatre dames joves i quatre vells agressius, impotents, el que vulguis, no? Els estereotips aquests, i aleshores la pau que intenten posar tant l'arcabisbe com l'alcalde, són els d'ara, no? Diguéssim, l'arcabisbe Novelles i l'alcalde Vinyuales en aquest moment. I el Guàrdia Civil, que sempre és el Blasquez, perquè diguéssim, no importa qui hi ha ara de comandament de la Guàrdia Civil, no ens importa això, és el Blasquez etern i ja està. I intenten posar-hi pau i aquí doncs, a vegades n'hi posen, a vegades no, sempre és per la força, sempre és amb repressió, com estem tan acostumats a aquest país, per tant, doncs, dames i vells segueix la tònica del país. Un diàleg sempre marcat per l'actualitat i una cosa que també crida l'atenció a moltíssima gent i la gent ho espera, que és que digueu, com més marranades millor. Sí, hem de barrejar les dues coses, perquè en realitat el que interessa és el missatge polític, no assenyalar. El que fem dames i vells és assenyalar les coses. El que passa que si posem una marranada sempre és molt més atractiu i no deixa de ser propi de la festa popular. La festa popular ja implica això, no? Un llenguatge també barroer i excessiu i tal, perquè és festa, perquè és carnavalero, no? Pels ciutadans de Tarragona i els que vinguin de fora és facilíssim, no? Venir aquí fora a la plaça de Mas i Vells, seure o no seure perquè no hi ha gaire espai mai, i veure com aquests actors interpreten aquest ball parlat, però darrere hi ha moltíssima feina, de mesos. Sí, hi ha moltíssima feina i encara que no ho sembli, hi ha molts calés també darrere, perquè anem tots microfonats, perquè la gent senti perfectament els versots, però això val una passetada. Per això organitzem aquesta mena d'activitats tipus vermut o així per fer diners, però també demanem a la gent que portin cash quan vinguin a veure dames i vells, perquè molta gent l'excusa de dir ai, no porto cash, és que jo pago un visa. No, nosaltres som populars i passem la barretina. Per tant, si vens a veure dames i vells, porta calderilla. I que al final és un espectacle de qualitat on, no sé si m'equivoco, pràcticament tots o tots al final sou actors o us dediqueu al món del teatre, de l'actuació, de la interpretació professionalment. La majoria sí, o molts sí, no? Ens dediquem a això, els joves estan estudiant teatre justament, però dames i vells també s'ha caracteritzat per aquesta barreja d'actors no professionals i actors professionals, no? Des del principi. I aquesta barreja a vegades és interessant, no? Perquè veus actors petardos i de sobte un altre que li dona una rèplica genial. I això, per mi teatralment, està bé aquesta barreja. I parlàvem del procés creatiu, no sé si teniu definits entre els integrants del grup, doncs algú que es dedica més a escriure el text, o si és una cosa més comunal on tothom aporta el seu granet de sorra, també en funció de l'actualitat, perquè és un text viu fins 10 minuts abans de sortir a l'escenari, com qui diu. I tant, hem canviat versots 10 minuts abans, ja t'ho dic ara. Però sí, és un treball, ara després de 43 anys hem arribat a que sigui un treball col·lectiu. Cadascú s'escriu el seu text
i després tots passen per un sedàs, que sóc jo, que sóc el que elimino... El jefe. Sí, esclar, elimino versots que no fan riure o augmento la comicitat, jo intento eliminar la meva autocensura i vaig a llançar-me pel buit. Jo aleshores intento que sigui un ball, no només que faci riure, sinó que tingui un punt d'acidesa també, que pugui fer mal a segons qui, sobretot els de dalt. Són més de 40 anys fent el ball ininterrompudament. A Tarragona, clar, la gent ja té una expectativa. La gent ve a Dames i Vells esperant riure, esperant aquesta sàtira, esperant aquesta crítica. Com porteu la pressió de dir, ostres, com fem riure any rere any en aquestes persones, sabent que en el teatre és més difícil fer riure que fer plorar? Doncs en realitat és un repte que no ens impedeix seguir fent el que creiem que hem de fer, però mira, ens passa de cada any, de fa molts anys ja, que hi ha gent que et diu, hòstia, enguany s'heu passat, enguany sí que no, enguany no m'ha agradat gens. I gent que diu, hòstia, enguany heu sigut molt fluixos, o sigui, si heu pogut apretar. I quan hi ha aquest equilibri, diem, doncs anem per bon camí, perquè hi ha les dues crítiques. L'any que tothom ens diu, ens hem passat, ostres, clar, no sempre l'encertes, no? Anem a veure què fem, però suposo que després de 43 anys tenim ja un rodatge, és a dir, potser som efectius per els jaios que som, no perquè siguem bons, perquè som jaios. Home, l'experiència també fa molt. És que, clar, jo recordo que heu fet coses bastant heavies, des de cremar fotos del rei, fins a que aparegués Santa Tecla, si no m'equivoco, o l'any passat que va aparèixer en Magí Seritjol, que va fer moltíssima gràcia a la gent, això. Sí, i a més era un homenatge, perquè Tarraco Viva feia 25 anys i era una manera simpàtica de dir xapó i que continuï, no?, perquè està molt bé. També, a veure, més cosetes sobre el ball, no? Comentaves, no?, la calarada que costa tot això i fer referència al so. El so, la música, diem que no és un ball, però sí que esteu acompanyats per una música i feu com una espècie de moviments, bueno, és que molt característics vostres. Sí, sí, la música és imprescindible i nosaltres la incorporem no només en les entrades i sortides, no?, sinó també dins mateix del drama. Hi ha moments en què cada any fem una cançó. Enguany tothom ens diu, farà la zorra, i justament la zorra no la farem. La potra salvaje. Sí, potser sí, potser farem la potra salvaje. Sí, no t'ho diré ara, serà sorpresa d'aquí pocs dies. Però intentem, sí, doncs, que els músics formin part, no? Per exemple, els nostres músics, com a característica ja xafardera, els nostres músics són com nosaltres, treballen desinteressadament. Molts grups i molts grups itinerants aquí a Tarragona tenen músics que paguen i nosaltres tenim la sort que els músics són de Dames i Vells, són Dames i Vells. Anem acabant. Al final, no, dèiem que Dames i Vells porteu allò 40 anys aquí al peu del canó. Quina és la clau perquè aquest element de la cultura popular no mori, cau realment en aquesta actualització any rere any? Jo crec que és imprescindible perquè d'alguna manera exerceixes la funció de bufó de la cort, no? I ets el que assenyales les coses que la gent no assenyala. Per sort hi ha altres balls parlats que també ho fan, eh? És a dir, que Tarragona no queda impune de que els balls parlats, ja sigui gitanes, ja sigui serrallong, la resta, diable, sobretot, doncs que assenyalem les coses que no ens agraden, no? I que quedin en evidència. Però jo crec que sí, que hi ha balls parlats per anys. Jo, és més, el meu somni seria que cada poble tingués el seu ball parlat, perquè és una manera que un cop a l'any es purgui molta de la merda que es va coent durant l'any, no? I aleshores jo convido els pobles que si volen fer un ball parlat, jo hi vaig de franc a ajudar-los a construir-lo. I si algú s'ofèn o es dona per al·ludit, ah, serà per alguna cosa, no? Ja està, exacte, vull dir, qui toca poder ja sap que llepa, tard o d'hora. Doncs ja sabeu, en els propers dies, com cada any, podeu anar a la plaça Dames i Vells a veure aquest ball parlat genuí i de Tarragona. Genuí de Tarragona des de 1514. Hem parlat amb el mestre del ball, Oriol Grau, i això no t'ho he dit abans fora de càmera, però crec que només hi ha una manera d'acabar aquesta entrevista. Toca per on! Exacte, toca per on! Adéu a tothom!